la Festa Major del 2016 ja s'ha acabat. És moment de fer balanç, sobretot dels actes més propis i que hi donen identitat a la ciutat. Ho farem amb en Ramon Codines, que és president de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana de Terrassa. Comencem. Hola, bon dia, Ramon Codines, què tal, com estem? Bona tarda, bé. Aquí asseguts. Ramon Codines, president de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana de Terrassa. Vam parlar fa no res amb el Manel, amb el teu predecessor, però ara que hem acabat aquesta Festa Major creiem que és moment per fer-ne balanç. Com ha anat? Home, és un balanç molt per sobre, perquè encara no ens hem trobat nosaltres amb la gent dels grups i la gent de la pròpia coordinadora. No ens hem trobat per fer-lo, el balanç, per tant, farem un repasset així ràpid, si voleu. Però ha anat bé, la valoració en general bé. Llavors hi ha coses que, com sempre, s'han de perfilar i s'han d'anar intentant millorar. No? D'actes de cultura popular, creieu que n'hi ha, evidentment que n'hi ha massa, no m'ho diràs, però creieu que està bé la mesura, creieu que falta més presència de la cultura popular al carrer aquests dies? Home, podria dir que n'hi ha masses, perquè a mi m'agrada la cultura popular, però hi ha coses que m'agraden més que altres. No, la veritat és que la Festa Major, si està... es busca uns pals de paller, no?, els quals giren tots els actes, i la cultura popular n'és molt important. Llavors, si estan ben repartits al llarg de tots els dies de la Festa Major, masses no hi són. L'únic que s'ha de fer és que no es facin pesats, que no es facin repetitius, i això és feina de tots, no?, tant dels que hi participem activament com dels que organitzen i els que estan a producció, com si diguéssim. Cada any sempre surt la polèmica d'algun... Sempre hi ha opinions sempre diverses abans i durant i després de la Festa Major. Aquest any potser s'han incrementat una mica les opinions contràries a l'ofici, que l'ofici solemne sigui part oficial de la Festa Major. Hi ha hagut, com sempre, hi ha regidors que no participen en una part del seguici. Fins i tot aquest any sembla que el bisbe no ha participat a la tornada. Com ho veus? Tu creus que, tot i ser una Festa Major laica, evidentment, per tots els ciutadans, l'ofici de Festa Major ha de formar part de la Festa Major, o realment avui en dia no té cap sentit que les autoritats presideixin aquest acte? Home, clar, això és una opinió molt personal. El calendari festiu del país, de la nostra cultura en general, es mou amb festivitats religioses. No? Això no vol dir que siguem ni creients, ni practicants, ni res. Llavors, les festes majors, també la majoria, es giren al voltant d'uns sants concrets, d'uns sants patrons de les ciutats, cosa que abans hi havia molta més devoció i ara, més que la gent ho pregunta, ni ho saben qui són aquests sants. No? Llavors, l'ofici de Festa Major, clar, és un acte molt solemne, un acte que dona molta... que abans, sobretot, més que no pas ara, no? La gent, ostres, devien haver-hi cops de colze per estar allà davant amb les autoritats i tot. Ara és una part més de la Festa Major, que sí, hi ha molta gent que pensa que, bueno, que sí, ho volen fer que ho facin, però que no... Hi ha molta gent que pensa que no hauria de tenir una importància tan predominant al damunt d'altres actes, no? Tot gira una mica al voltant, perquè tots els actes de diumenge, que n'hi ha bastants, i són actes amb molta solemnitat, com el ball de plaça, que fan els regidors... Clar, és tot després de l'ofici aquest de Festa Major. Llavors, ara estem al segle XXI, hi ha població que ha vingut de molts altres llocs, hi ha gent que han agafat altres religions, la majoria de gent no són religiosos ni creients, llavors, clar, evidentment hi ha debat sobre aquest tema, i a poc a poc jo penso que no s'han de forçar les coses, que anirà caient pel seu propi pes cap a una banda o cap a l'altra, no? Però si depengués de mi, bueno, no ho sé, gaire nosa no em fa, però... No sé, s'hauria de fer, si més no, un debat, una reflexió, tots plegats de parlar si és una cosa ja massa carca i tot, fins i tot, que a ulls de molts a vegades s'hi veu. Els actes de cultura popular i tradicional són això, populars i tradicionals. Tot i així, aquí a Terrassa tenim uns protocols que es tanquen una mica, no hi ha gaire marge de maniobra en tots aquest tipus d'actes, però de totes formes creus que això s'ha d'anar revisant, s'ha d'anar renovant. Per exemple, tenim el cas de la Cercavila, que potser fa 20 anys hi havia 10 o 15 grups i tenia certa agilitat, i per exemple aquest any no sé si eren 35 o 40 grups amb aquesta rambla desdoblada que se sentia el soroll d'aquí cap allà. Creus que coses com aquestes s'han d'anar renovant d'alguna manera? S'ha d'anar repensant tot.
si una cosa té la cultura popular i tradicional és que és viva, i com a tal va variant amb el temps. Ara hi ha, com deies, hi ha més grups que altres anys, hi ha molta més participació, llavors hem de vigilar molt bé com es dissenya tot això, per el que dèiem abans, perquè no s'arribi a fer pesat, no? Els protocols han de ser flexibles, han de ser flexibles, i tothom ho entén així, eh? S'han fet per marcar unes pautes, per seguir unes línies, no? Però amb els anys, evidentment, s'han d'anar revisant, s'han d'anar adaptant als nous temps, a la nova gent i als nous grups de cultura popular. En el cas de la Cercavila, evidentment, aquest any ha sigut molt llarga. Hi ha hagut també, com dèiem abans, crítiques de tota mena, gent, crítiques positives, eh? Vull dir, de dir, nois, alguna cosa hauríem de fer, s'ha d'anar redissenyant, no? S'ha apostat per fer un experiment, una prova, i hi ha gent que pensarà que hi ha anat més bé que altres vegades, gent que no, però bueno, ara es tracta d'això, com dèiem abans, de seure tots plegats, fer-ne una valoració i veure què es pot fer i com es pot arreglar. Sí que som molts grups, es pot arribar a fer etern, hem de vigilar també els temps que dedica cadascú a les seves actuacions, no? Clar, hi ha moltes activitats diferents que les posem totes al mateix sac, no? El sac de la cultura popular, i és difícil comparar els uns amb els altres. No es pot comparar un ball de gegants amb uns diables, amb uns trabucaires o amb uns castellers. Clar, són coses molt diferents, no? A la nit mateix hi ha el correfoc. Clar, és poca estona després de la Cercavila, no? Aquests, els diables, els grups de foc, les bèsties, la imatgeria, que a Terrassa en tenim força. Clar, estan participant al Cercavila, no? Sí, i a la nit torna-hi, no? I tot això s'ha d'anar remodelant, i és feina de tots, amb bona voluntat, d'anar-ho fent cada vegada millor i que sigui més atractiu i alhora més participatiu pels ciutadans. I de fet, a la Cercavila han sorgit com dos tipus de crítica, eh? Almenys jo que he estat també una mica dins. Un és aquesta presència, no podríem dir excessiva, perquè sempre és bo que hi hagi grups, però sí que potser la Cercavila, el format ja no serveix com el que servia abans, i l'altre és el soroll. He sentit moltes crítiques de que en lloc de música se sentia soroll. Tenia, per exemple, jo davant nostre teníem l'Esbart, i en un dels balls que feien allà davant de l'Europrix, per entendre'ns, no se sentia ni el ball. Estant a 2 metres no se sentien els músics, perquè teníem 60 metres enrere un grup que tocava tabal sense parar. Això ja s'ha descontrolat del tot? Hi ha alguna manera de portar un control d'això? Descontrolat no ho està, perquè, com dèiem abans, tot es pot anar remoldejant, no? Es pot anar... Per exemple, ara és... Això, la gent que no hi estigui tan avançada, però ara és una moda, per dir-ho així. Aquests últims anys han crescut molt els grups de tabalers, totes les bèsties de foc, tota la imatgeria, fins i tot grups de gegants, els grups de diables, tots porten ja una col·lecció de tabals i de bombos i de tambors de tota mena darrere, que, no sé, s'està convertint en una cosa que sí, fa temps que tothom pensa que ens hem de seure als grups de cultura popular a parlar-ne d'aquest tema. I a més, clar, una cosa és la percussió, com deies, acompanyant la música d'uns balls, no? L'altra és la percussió perquè sí, llavors aquesta percussió es pot fer de moltes maneres i s'estan adaptant fins i tot al tipus de percussió d'arreu del món, no? Ara està bastant de moda el tema de les batucades aquestes, no? Està molt bé, però també hi ha molta gent que diu, hosta, no és una Cercavila de cultura popular catalana, que hi pinten tants grups fent batucada, que és una cosa més de Sambódromo i de Brasil. Doncs tot això ho hem d'anar, entre tots, ho hem d'anar parlant. A més d'això, que apaguen les gralles, les anul·len... Sí, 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 sí. Clar, t'ho imagina't, un grup de 20 tabals, i a més amb xiulets a davant, que van a toc de xiulet, no? Com les majorets d'abans, no? És una cultura diferent que s'està introduint molt ràpidament dintre de la cultura catalana, de la cultura popular catalana. Llavors tot això ho hem d'anar parlant amb tots els grups, i no és un problema de Terrassa, és en general. Pel que diuen és sobretot més a l'àrea metropolitana, aquí a la província de Barcelona, al voltant de Barcelona és on es nota més, a la Catalunya Nova, cap allà baix del Llobregat en avall, allà es miren més aquests detalls, es miren més aquestes coses, però també hi ha aquesta presència. Però per aquí dalt ho hem de vigilar, perquè s'estan creant moltíssims grups de foc i d'allò que el foc ja acaba sent un element més, i l'important és anar a la batucada, perquè hi pot tocar a la canalla, els pares, els avis, tots estan allà tocant darrere del senyor del xiulet. I des de la coordinadora obrireu algun tipus de debat? Perquè totes aquestes coses sempre es van dient, però... Poseu una mica fil a l'agulla abans no s'acabi de desencarrilar la situació? Esperem que no es desencarrili.
Tot parlant, tot es pot reconduir. Però sí, sí, és una de les coses que ja n'hem parlat enguany, de crear alguna mena de taula de debat d'aquest tema, una taula de reflexió que entre tots puguem aconsellar els grups nous d'una banda, però basant-nos en una reflexió conjunta, de dir que cap a on ens interessa anar. No? Com deies, si una cosa maca té la cercavila és que se senti la música dels balls dels gegants, dels esbarts, dels balls de bastons, i a vegades és que no ho sents per això, perquè hi ha quantitat de tabals i tabals i tabals anar fent la batucada. Doncs això ho hem de vigilar molt, ho hem de vigilar perquè... Ramon, no sé si és ben bé la novetat d'aquest any o una cosa que no, només ha passat aquest any, o... heu tingut la presència de... hi ha hagut la presència de, no sé si, 9 o 10 persones que han vingut de fora a fer una mena de... no sé si era ben bé un campus o un camp de treball, no? Que era una mica com ha anat i què hem fet aquestes 10 persones que venien de fora. Això ha estat una proposta força interessant que va fer un noi d'aquí a Terrassa, vinculat amb els castellers de Terrassa, que ell va... sembla que arrel de participar en alguns camps de treball, se li va acudir la idea de fer un camp de treball dedicat a la festa major, no? Un camp de treball de cultura popular, però a nivell internacional. Llavors, a través d'una altra, d'una ONG de Barcelona, van aconseguir fer la difusió d'aquesta idea i han vingut 9 nois i noies d'arreu de, bueno, d'arreu del món, perquè n'hi havia d'Ucraïna, de Rússia, de Bèlgica, de Namíbia, em penso, de diferents llocs, que han vingut aquí i han estat una setmana participant de la Festa Major de Terrassa. Gent que no havien estat mai ni a Catalunya, eh? Doncs han vingut i s'han trobat de cop immersos a dintre la febre d'una festa major. Llavors van participar en diferents grups, com ara amb els bastoners de Terrassa, amb els seus assajos, ajudant-los i tal, i aprenent els balls. Van participar amb el grup de nans de Terrassa, portant capgrossos durant la cercavila i el diumenge al matí també van portar els capgrossos, i també van participar amb els assajos dels castellers i amb la pinya dels seus castells. La valoració, jo encara no hi he parlat després de la festa major, però estaven, almenys quan els vaig veure i parlant amb ells, estaven contents i la cosa estava anant molt bé, força bé, la veritat. Per ser un primer any, de moment una valoració semblava positiva. Ramon, anem a parlar un moment del... estem parlant de Festa Major, de 36 grups que estan a la... o 35 o 34... 34, 35. Tenim la coordinadora, aneu, que això va pujant. Però potser si haguéssim de trobar el tret distintiu de Terrassa tindríem el tema dels nans, bueno, no, dels nans no, perquè de nans n'hi ha molts llocs, però el capgròs de l'any, la figura aquesta del capgròs de l'any, clar, això va creixent. Arribarà un punt, que ara n'hi ha 36 o 37 o 38, arriba un punt que això serà una mica difícil de gestionar. S'està intentant crear un grup de nans, oi? Sí, home, ja és... a veure, de grups de cultura popular a Terrassa, com hem dit abans, n'hi ha molts, hi ha grups que porten les seves pròpies figures i hi ha altres que porten les figures de la ciutat, com el grup de geganters que porta els gegants de la ciutat, el grup del drac de Terrassa que porten el drac de la ciutat, que és patrimoni de tots, no? Llavors hi ha altres grups que porten les seves figures. En el cas dels nans, com deies, no? Tenim la particularitat a Terrassa, a diferència de la resta de món, que cada any es va incorporant un capgròs a la família de capgrossos de la ciutat. Llavors, clar, això ho estem fent des de l'any 82, imagina't els anys que han passat, tenim una bona col·lecció, a més dels antics que ja hi havia. Llavors, perquè surtin tots a ballar a la Festa Major és molt difícil, perquè costa trobar tants balladors, però bueno, de moment es va intentant i es va fent. I per gestionar aquests capgrossos, el seu vestuari, els balls que fan i tot, doncs durant molts i molts anys, des de principi dels 80, se'n cuidaven els nois de l'agrupament escolta Mossèn Oms en aquell temps, que ara ja és l'agrupament escolta Torrent de les Bruixes, però, clar, no deixava de ser una activitat més de les que fan allà al cau, els escoltes. No? Llavors el que vam proposar des de la coordinadora era de, home, per treure'ls i també feina amb ells, i ara que és un volum tan gran com bé deies tu, doncs si de cas crear, que es creï aquest grup de nans, ajudar a nosaltres des de la coordinadora que es creï un grup de nans propi a la ciutat, fent servir encara o bueno, ajudant-se dels balladors del cau, que són els que tenen experiència i que poden anar ballant cada any, però que almenys no tinguin aquesta cosa tan feixuga de gestionar tots els capgrossos, la restauració, bueno, tot el tema de tretzo, el tema dels balls. Llavors ja s'ha anat parlant amb diferent gent i estan ja molt disposats, ja s'ha creat un nucli amb bastanta il·lusió i amb bastantes ganes de crear aquest grup de nans. Per altra banda, des de la coordinadora tenim una comissió provisional que se'n cuida d'això fins que aquest grup de nans es creï, que si tot va bé serà aquest any. Ara passat l'estiu ja hi posarem fil a l'agulla. Ara per Festa Major ja han treballat molt junt amb els del cau i junt amb aquests nois estrangers que dèiem i junt amb la nostra comissió, han treballat molt.
i després de l'estiu ja, vaja, s'haurà de fer ja una reunió amb Cultura proposant a veure què els hi sembla a l'Ajuntament, i llavors ja, si tot va ben davant, doncs ja donar d'alta aquesta entitat com a un nou grup de cultura popular de la ciutat. Escolta, una cosa que em preocupa del que acabes de dir, és dit que en una festa major que surtin tots és molt difícil perquè no hi ha nens. Com per què? Perquè no hi ha nens o perquè no hi ha prou gent. Com pot ser que una ciutat... No dic que no n'hi hagi prou, dic que costa trobar gent però, preparada... Però en una ciutat de 200.000 habitants o 230.000, que ja devem ser, no pas que anem, com pot ser que per festa major, amb la preparació que pugui, no puguem trobar 40 nens? Esclar que els trobarem, home. Jo era una manera de dir-ho. D'aquests 230.000, pensa que molts van a veure la Pantoja o el Perales de torn, i als nans els importa ben bé poc, eh? Vull dir que no has de comptar 230.000, sinó molt menys, però tot i això, són molts, i clar que es pot trobar. Però dèiem això, que és difícil gestionar-ho. I els del CAU, que són els que ho feien fins ara, el seu grup de nois, els pioners, que són, és una unitat que són xavals de 14 a 16 anys, clar, a vegades no és un grup tan nombrós com el nombre de capgrossos que tenim, ho dèiem en aquest sentit, no? Llavors, què es pot fer? Si es crea el grup aquest de cultura popular, el grup de nans, ells ja buscaran prous balladors, tant els del CAU com si necessiten d'altres esplais o d'altres grups de cultura popular, dels esbarts o d'on sigui, per trobar prous balladors que puguin sortir i que puguem lluir tots aquests capgrossos a la festa major. Parlem dels capgrossos de l'any, que són aquests 36. Abans has mencionat els nans antics, els aquells de l'any 65, són la majoria, el moro, el negre, tots aquests. Són uns... Sí. La vella. Tots aquests els veiem alguna vegada, en surt algun puntualment, però sí que els teniu, per exemple, exposats al vostre local, allà a la Masia de Can Anglada. Però creus que algun dia d'algun any podrem veure tots aquests, no sé, són 10, 8, 10 capgrossos, ballant i fent com potser fins i tot el seu propi ball totalment diferenciat de l'altre? Diferenciat dels altres. Això... És que són dues famílies de nans molt diferents. Això ho veurem? Sí. Aquí a Terrassa tenim tres famílies de capgrossos. Un serien els capgrossos de l'any, que són aquest grup més nombrós. L'altre, els capgrossos antics, que estem parlant, en el qual hi ha dues branques, que hi ha els nans antics. També els nans són uns capgrossos diferents, uns capgrossos més difícils de ballar, aquells que es mira pel front. Mm. No? Són nans. Sí, són nans, no? Llavors, clar, la idea és que surtin tots a ballar, per això els tenim. Aquesta mena d'elements de festius, la seva vida és al carrer, no pas exposats, no? Evidentment han d'estar exposats en un lloc que els pugui visitar les escoles o les famílies, qui vulgui, però la seva raó de ser és que surtin a ballar. I la idea és aquesta, quan parlàvem de la creació d'ordenants, és que puguin arribar a gestionar que per festa major surtin tots, i fins i tot crear una diada de la colla dels nans, que aquell dia faci la gran festa, la festa grossa dels nans de la ciutat. Terrassa, si una cosa tenim entre moltes altres important dins de la cultura popular, és que els capgrossos és un tret diferencial important. Que m'imagino que és la festa dels capdidats, seria, que és el que el Manel ens va... Bueno, és una proposta que vam fer des de la coordinadora, que ens semblava, però clar, això, un cop es creï el grup de nans, són ells els que ho han de... Però sí, és la proposta que els hi fèiem nosaltres, aprofitar la festa del capgross de l'any, perdó, la festa dels capdidats, la presentació dels capdidats a capgross de l'any, per si volen aprofitar aquell mateix cap de setmana per fer una gran diada dels nans en general. Ramon, la setmana passada teníem aquí asseguda en aquesta cadira, la Mireia Gavaldà, capgross del 2016, tu ets president de la coordinadora, però també ets capgross. En aquest cas del 2009, ens anem bastant enrere. Si et sembla, recuperem unes imatges i veurem com et destapaven. Molt bé. T'ho esperaves? Això sempre es pregunta. No. Home, jo havia estat capdidat dues vegades, el 2002 ja ho vaig ser. A la segona ja dius, bueno, mira, vaig allà... I la segona vegada penses, m'ha cas amb l'olla, m'han tornat a fer capdidat aquí per... I mira, i realment, no, fins que no el veus destapat, no t'ho esperes, no? Perquè penses, no em facis il·lusions, perquè una cosa així és molt... No sé, com dèiem abans, hi pot haver gent que no li doni importància, però pels que vivim la cultura popular, ostres, veure't reflectit en un cap gros fa molta il·lusió, i pensar que ja forma part això del patrimoni de la ciutat i que ja sempre el veurem pel carrer. Clar, perquè tu, a més, la festa major la vius molt i el veus. Sí. Fa un mes tenim aquí el Matraca, que ell va dir que ell no es veia mai, perquè la festa major era de nens i fugia dels nens i no s'havia vist mai pel carrer. En el teu cas, però això tu sí que et veus sovint. Sí, sí. I és això que dius, eh? Molta gent et diu, he vist el teu cap gros, t'he vist, i penses, no, és que no és meu, eh? Soc jo, sí, però no és pas meu, és de la ciutat. I clar, que fa il·lusió veure'l, i jo cada any el vaig a pentinar una mica, allò, posar-li bé la camisa... Sí. Hi ha anys, per exemple, aquestes imatges que veieu, el nano, el noi que duia el cap gros, ja veieu que és molt alt, un xicot molt alt i prim, diferent a la meva tipologia física, no? Doncs aquest any, per exemple, ho portava una noia d'aquestes internacional que dèiem abans, una noia russa,
i era al revés, era petitoneta amb una bona cadera i un pitram considerable. I llavors clar, també feia gràcia, però és, també és una part graciosa dels capgrossos, no? És una cosa grotesca, una cosa caricaturesca i divertida. Llavors, a vegades hi ha gent que s'empipa perquè aquell capgross no porta les sabates, que dius, és festa major, és alegria, són joves, i es tracta de no anar gaire desmanegats, evidentment, però que és una cosa totalment festiva i lúdica. Una mica l'udolent és que per ell no passa el temps i per tu sí, no? Sí, noi. Quan el Jordi el va fer, el Jordi Grau, clar, jo li vaig dir, apa, que m'has pintat quatre pèls blancs a les patilles, tio. Dic, però serà possible? I ell em va dir, no pateixis, que jo no en tenia ni un. I mira, ara ja tinc el cap ben blanc. Ell serà jove per sempre, mira. A més, aquest cap gros nosaltres el vam viure directament, justament ara ho estem veient, perquè de fet és l'única vegada a la història dels capgrossos que s'ha pogut gravar tot el procés sencer de la... Aquest ets tu, eh? Tota la gestació. No sé, bueno, suposo que clar, aquest vídeo el deus tenir sabut i recebut, però vam poder viure tot el procés des de que comença a fer la primera molla de fang fins la pintada. Va ser brutal poder veure aquest vídeo, eh? Si com dèiem abans ja va fer molta, molta il·lusió el fet de que destapin el capgros i siguis tu, i aquella festa major va ser al·lucinant, eh? Tothom... jo pel que vaig veure, tota la gent del meu entorn i gent coneguda, tothom estava molt content, va fer molta il·lusió. I a mi el primer, evidentment, però tant la família, com els amics, com els coneguts, com els companys, tothom estava molt content, no? I llavors poder veure aquest vídeo quan va aparèixer, amb tot el que estem veient ara, tot aquest procés, no? El Jordi és un gran escultor, i veure com està fent aquesta càrrega, i ho està fent partint d'unes fotografies, a més, no? El hàndicap, a més, de que no és un bust normal, sinó que l'ha de fer més ample d'aquí el coll, perquè hi pugui passar un cap per dins, no? Per això sempre, a vegades pensem, ostres, aquest capgros no s'acaba d'assemblar al personatge, hi ha alguna cosa que falla, i ell ho deia, diu, és que penseu que això ho he de fer més ample, no? Llavors, si ho féssim tot a la proporció del coll, hauria de ser un cap encara molt més gros, seria difícil i costós de portar i de ballar, però tot i això el Jordi, ja ho veieu, és una passada el que fa, i clar, fa molta, molta gràcia poder veure un vídeo com aquest. Ramon, aquest any en els actes de divendres, el Narcís Serrat va portar el seu cap gros, una mica, ell va dir que era per homenatge a l'Esther Gago, que havia mort aquella setmana. Aquesta, podria ser una tendència, això que cadascú, que estigués, evidentment, en condicions físiques de fer-ho, pogués ballar el seu cap gros. Això vol dir que veuríem el Jaume Cabré, el Salvador Cardús... Això pot tenir una certa... Home, jo penso que sí, fa il·lusió. Jo l'he portat algunes vegades, també, el meu, i fa molta il·lusió poder ballar amb el teu propi. Llavors es pot crear, si alguna mena de... buscar-hi alguna mena de... de crear una tradició, si vols dir-ho així, que els propis personatges, ja que aquí a Terrassa tenim aquests personatges vius, que puguin fer un ball, una presentació amb el seu capgros, sí que es podria fer i seria molt divertit. També és veritat, com deies, que hi ha gent amb les seves condicions físiques o... bueno, físiques, la seva salut, que li permeti, no? Perquè és difícil anar amb un capgros, pot atabalar molt, i més si fa calor, però sí, és una cosa que es pot fer i se n'ha de parlar. De capgrossos, clar, molts els han fet a gent gran. Altres els han fet a gent jove, no? Els anys 80 se'n van fer bastant seguits amb gent d'uns 30 anys, no? Fins i tot el... diria que va ser el Cristóbal Castro, el fotògraf, que li van fer l'any 85 i no tenia 20 i pocs anys. Vull dir, és el capgross més jove que... Sí, sí, de fet no s'hi sembla gaire, ja, pobre. Però tant el Toni Verdaguer com el Quim Prunés, tots aquests, quan els hi van fer eren nois d'uns 30 anys, no? Clar, ja han passat 30 anys d'això, i ara ja són tots... Però... tots aquests encara penso que ho podrien ballar, evidentment. En canvi, hi ha altra gent que se li ha fet quan ja és molt gran i aquests difícilment ho podran ballar, no? Però clar, que estaria molt bé, seria divertit. Jo encara estic joveníssim i... Ramon, és que només ens queda un minut. Volia dues coses superràpides. El condicionament, veurem aviat, creus que veurem aviat el que hem de veure? Home, esperem que sí, eh? Tal com ens han explicat des de l'Ajuntament, en tot aquell recinte que és tan gran s'estan fent moltes obres i hi ha tot molt en renou, per aconseguir, per fi, tenir a Terrassa un centre de cultura popular que es pugui visitar, on puguem agrupar part d'aquests diferents grups que hem dit que n'hi ha tants, que hi puguin anar a les escoles a visitar-ho, que hi puguem ser la gent de la cultura popular explicant les nostres coses a les escoles, als visitants, a les famílies... Jo espero que sí. I si més no, hi han posat fil a l'agulla, la cosa va endavant. Tardaran més o menys, ja no t'ho sé dir. Això ja saps que els arquitectes i els pressupostos municipals van amb un ritme, però si més no hi estan treballant. No és massa lluny, per això?
Massa lluny. Allunyat del centre? O... Bueno, jo hagués preferit un lloc molt més cèntric, i com jo em sembla moltíssima gent. Quan diem centre ens referim doncs, a Bonesviu, la Festa Major més, per exemple, no? O els, no sé, des de Can Aurell fins al passat al passeig, o des de baix a sota la plaça Vella fins a dalt la Renfe, no? Doncs això hi forma part, però sí, està una mica al racó, allà tocant el 22 de juliol, no? Bueno, potser no és el circuit de passeig dels ciutadans, però tampoc queda gaire lluny. Llavors haurem de saber vendre molt bé que està allà... Que arribi, sí. Que arribi el pas. I a part que estigui allà al centre aquest de Cultura Popular, també una cosa que proposem des de la coordinadora és que altres edificis o espais municipals que hi ha, per la Font Vella, per la plaça Vella, per aquests llocs, que hi puguem tenir elements que diguin, si vols veure més coses, vés cap allà dalt, que allà ho tenim tot. No? Vull dir que la Cultura Popular, que no només estigui tancadeta allà en un recinte, sinó que estigui escampada per la ciutat, perquè dona vida, dona color i dona alegria, que és el que cal en aquests temps. Hem parlat de la coordinadora, evidentment, perquè tu no ets el president, de Minyons no hem parlat, no, és que de fet ja no tenim gaire temps, fa molts anys que hi ets, no? Suposo que quan un és Minyó ho és per sempre, no? Home, jo fa 36 anys que faig castells, són molts anys, sí, i bueno, ho ets per sempre, jo perquè a mi m'ha agradat, jo, hi ha gent que han passat per l'entitat com passen per moltes altres, no? Jo, en el meu cas, se m'ha donat bé, m'ho he passat bé. Bueno, és una cosa que, bueno, que treballem molt perquè és una activitat que sí, que enganxa molt, i un altre dia en podem parlar amb més tranquil·litat, que ara ja no tenim temps i dona per molt. Si ens posem a parlar de castells, mare de Déu. Molt bé, Ramon Codines, president de la coordinadora de grups de cultura popular. Prenem nota de tot el que hem parlat avui. L'any que ve mirarem la Festa Major, aviam si s'han fet els deures. Ramon, gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. I per cert, aquests de Viladecavalls, bona Festa Major que tingueu allà. Moltes gràcies. I a vosaltres ens trobem la setmana que ve, que ja serà l'últim Quarto de Reixa d'aquesta temporada. Que tingueu bona setmana, adeu-siau. Quan penso en tu.